Bon dia. El vídeo d'avui tractarà sobre com obtenir una fitxa d'establiment impecable a Google quan algú busca el nostre nom. Per començar, el que hauríem de fer és nosaltres mateixos fer aquesta cerca. Hi poden passar tres coses. La primera és que no surti fitxa. La segona és que surti una fitxa però que només tingui el mapa. I la tercera és que surti una fitxa completa, amb el mapa, les imatges i totes les dades de l'establiment. Què hem de fer si no surt fitxa? Molt fàcil. Vas a Google My Business i dones d'alta la teva empresa. Per això només et cal un compte de Google Plus i és un servei totalment gratuït. Trigaràs uns 15 dies a aconseguir donar d'alta a l'empresa, verificar el compte i sortir al directori. Anem a veure què passa si sí que surt la fitxa, però només surt el mapa, no surten imatges i tu no gestiones aquella fitxa. Què està passant? Doncs està passant que quan Google va posar en funcionament aquest servei, va comprar la base de dades de pàgines amarilles. Llavors, segurament la teva empresa sortia a pàgines amarilles i això va fer que automàticament es creés la fitxa en el Google My Business, que abans es deia Google Places i és el que fa sortir també les coses al Google Maps. Llavors, què has de fer en aquest cas? Doncs el mateix que en el cas anterior, entrar a Google My Business, cercar el nom del teu establiment i quan trobis la fitxa dius que tu ets el propietari d'aquell establiment. El que farà Google és comprovar-ho. Pot fer-ho de dues maneres. Una és trucant per telèfon en el telèfon de la fitxa i l'altra és enviant-te una carta a l'adreça de la fitxa. En ambdós casos trigaràs entre uns 15 dies, 3 setmanes a tenir-ho tot gestionat i aparèixer perfectament amb la fitxa creada. Anem al tercer supòsit, que hem fet la cerca a Google i sí que surt fitxa, una fitxa completa amb imatges del nostre establiment i amb totes les dades. Aquí poden passar dues coses. Una és que tu ja ho gestionis, en aquest cas perfecte, no has de fer res. L'altra és que ho gestioni algú altre que tu no coneixes. Què pot passar aquí? Doncs que en algun moment algú que tenies contractat com a community manager o algú de la teva empresa va reclamar aquest compte o va donar d'alta aquest compte. Doncs el que has de fer és entrar a Google My Business, cercar el teu establiment, dir que ets el propietari de l'establiment i reclamar ser administrador d'aquest establiment. Llavors, el que fa Google és que contacta amb l'administrador antic i li demana permís per fer-te administrador tu. Aquí el problema que pot ser és que l'altre no contesti mai el mail. Si aquest és el cas, llavors sí que és molt complicat aconseguir que Google et faci administrador tu. Gairebé val més tornar a començar i tornar a donar d'alta la fitxa. Bé, espero que aquests tres consells t'hagin estat útils i que ben aviat tinguis una fitxa impecable. Ens anem parlant. Adéu!